Doncs bé, això és una proposta que s'ha fet i per què no s'ha aplicat aquesta proposta? És que a la mà invisible no li va agradar la proposta. Bueno, a la mà invisible no li devia agradar la proposta. És absurd pensar o creure en aquesta autorregulació del mercat, perquè això a nivell petit ho pots imaginar, però a nivell social concret, o sigui, no estic atacant la idea teòrica, estic dient que aquesta idea a la pràctica no quadra amb la realitat, ni l'actual ni la històrica, ni la immediata ni la de l'inici, o sigui, no ha quadrat mai amb la realitat del capitalisme la idea de la llibertat. Llavors, com és que seguim pensant de vegades en aquesta oposició entre llibertat i solidaritat, quan en realitat la igualtat i la llibertat són dos valors que van sempre junts. Tu no pots ser lliure si no és en solidaritat amb tota la gent amb qui convius, i tu no pots ser solidari de veritat si no ets lliure, perquè llavors el que ets és que estàs atemorit i no aixeques cap, però no ets solidari. Per tant, igualtat, solidaritat i llibertat són dos valors que van junts i que no s'oposen. El que s'oposa és la corrupció o la plutocràcia o l'afavorir uns interessos privats, s'oposa a la llibertat i a la solidaritat, això sí. Però aquesta és la dicotomia real, no és entre dos valors legítims i autèntics. No en teoria, que poden llegir molts llibres teòrics que ho expliquin molt bé, sinó a la pràctica de la realitat social. Aquí darrere, a més, hi ha una noció de llibertat, que és la que normalment en el capitalisme acabem entenent com si fos la normal de llibertat, que és quan diem la meva llibertat acaba quan comença la teva. Que ho han sentit, això? I un diu, que no és això la llibertat. Bueno, vull dir, serà molt més, però això deu ser una definició bastant bé de llibertat, no? La meva acaba quan comença la teva. Doncs no, aquesta noció de llibertat vol dir, què vol dir? Que si jo vull, la meva acaba quan comença la del Jordi i jo vull tenir més llibertat, què he de fer? O què li passa a la llibertat del Jordi? Doncs que queda minvada. Si jo vull expandir la meva llibertat, ho he de fer a base de minvar la llibertat del que tinc al costat. Això sí és que la meva llibertat acaba quan comença la teva. I al llarg de la història hi ha hagut altres definicions de llibertat, hi ha hagut altres versions, evidentment que sí, i una és la de la tradició anarquista, que diu jo no puc ser lliure fins que tots no siguem lliures. Això és una altra cosa. Si jo tinc aquesta noció de llibertat, evidentment no és la mateixa de la que he dit abans. No és de rivalitat o de competitivitat, sinó que en aquest cas jo entenc que aquest valor fonamental humà, que n'hi diem llibertat, a la pràctica no el podré exercir a no ser que jo visqui en una societat on les altres persones també l'estan exercint, perquè serà una societat violenta i serà una societat que la coacció en formarà part i jo no puc ser lliure en una societat basada en la coacció. Hi ha una altra definició a nivell filosòfic de llibertat, que és la de Rosa Luxemburg, la fundadora del Partit Comunista Alemany, i Rosa Luxemburg, la seva manera de parlar de la llibertat era: la llibertat és sempre la llibertat de qui pensa diferent. Doncs una altra definició única de llibertat que ens porta a una altra concepció absolutament diferent que la que diu la meva en contra de la teva. Més de la meva, menys de la teva. I així som competidors i així sembla que s'alimenti aquesta idea de rivalitat que és pròpia d'una certa antropologia capitalista. Una altra dada, perquè això de la llibertat m'agradaria deixar-ho tan clar com pogués. Tenim en el món aquest bipolar que existia abans de la caiguda del mur de Berlín, la caiguda del mur de Berlín l'any 89. A partir d'aquí comença això que hem dit, aquest capitalisme neoliberal i aquesta hegemonia globalitzadora d'un determinat model econòmic. Doncs bé, si l'any 89 cau el mur de Berlín, a l'any 94 es funda una cosa que es diu OMC. I OMC és Organització Mundial del Comerç. Llavors un diu, això ho devien fer els comunistes, no? Que aquests volen controlar tot i fan organitzacions mundials del comerç. Els capitalistes no, perquè aquests són de la llibertat, no? Lliure mercat i oferta i demanda i apa, tots justos i tots diríem al mateix nivell i a competir honestament. Molt bé, doncs no. Resulta que és aquest món ja no bipolar, sinó unipolar i de capitalisme globalitzador i neoliberal que crea, una de les primeres coses que fa és crear una organització per regular el comerç. Dius, escolti, doncs, on està la mà invisible? Deuen ser els marmessors de la mà invisible, no? Li pregunten a la mà què hem de fer i després ho fan. Una de les primeres coses, i això ho conec per les meves investigacions sobre les companyies farmacèutiques, una de les primeres coses que fa l'OMC, l'Organització Mundial del Comerç, és anar a forçar el govern de l'Índia perquè derogui una llei
que evidentment el seu Parlament sobirà, suposadament sobirà, de la Índia va passar l'any 72, que era una llei que deia: si a la Índia, en el territori de la Índia, tenim una emergència nacional de salut, a la Índia fabricarem en la seva versió genèrica medicaments encara que en els països rics estiguin protegits per una patent. Van decidir que abans passaven les persones que no els interessos econòmics. I això és una decisió d'un país sobirà, a no ser que un altre país sobirà vulgui anar a fer la guerra, doncs aquests han decidit això i ho fan així, i ningú els hi pot aplicar una legislació en contra d'això. Però clar, això en l'Organització Mundial del Comerç, que representa els interessos de l'statu quo a nivell de capital, a nivell global, doncs no els interessava. I per tant van crear aquest organisme que va anar a forçar el govern de l'Índia. Forçar vol dir amb amenaces, vol dir també amb la diplomàcia de segons quins països, en aquest cas els Estats Units al darrere, van anar a forçar la Índia perquè derogués aquesta llei. De manera que amb això van aconseguir que la Índia derogués una llei que tenien en vigència des de l'any 72 i que anava en contra d'uns determinats interessos econòmics d'unes determinades empreses. Doncs això torna a ser un exemple recent i d'ara de què vull dir quan dic que el sistema que vivim, m'és igual si li diem capitalisme o com li vulgueu dir, però el que és segur és que tingui el nom que tingui, el sistema que estem vivint avui, no podem considerar-lo el representant de la llibertat, ni a nivell de les persones concretes, perquè moltes persones tenen unes condicions laborals que s'apropen més a l'esclavatge que no a la llibertat i que no poden deixar la feina perquè hi ha unes condicions que fan pràcticament impossible aquesta, o en fet no és pràcticament impossible, però és progressivament més difícil això que jo he començat la xerrada dient, poder tu muntar-te la teva petita empresa i dur a terme els teus talents d'una forma independent i arriscar-te amb una empresa o una iniciativa privada que sigui pròpia. Les condicions actuals són de fer-ho més difícil. Per exemple, cada vegada que jo ho llegia, s'anomenat Alastair Rivers, i m'envia uns articles que recomano a tothom, que els trobo sempre molt interessants, i crec que el que em va arribar ahir deia que les grans superfícies, els grans supermercats, quan apareix un supermercat, de vegades es diu això donarà llocs de treball, no? En el lloc on apareix. Doncs el càlcul, i això són estadístiques i estudis fets, és que quan apareix el supermercat, per cada lloc de treball que crea el supermercat, a més és un lloc de treball de condicions molt més inferiors als que destrueix, però és que en números absoluts, cada lloc de treball creat per una gran superfície en destrueix 1,4, perquè s'han de tancar les petites botigues. Doncs això és un incentiu a la iniciativa privada, en el sentit que jo la deia abans, de cada lloc de treball. A més, els llocs de treball que es desapareixen són llocs de treball d'una persona que potser tenia la seva botigueta i que tenia els seus tomàquets i venia les seves verdures d'ella mateixa o d'un altre agricultor local que ajudava també a revertir els números, no els sé de memòria, però eren més d'un 50%. Els comerços petits i locals reverteixen els seus beneficis sobre la pròpia comunitat, perquè els productes els compren, els creen, els fabriquen, els produeixen localment i perquè els reinverteixen i queda aquí. Les grans superfícies, evidentment, la seva propietat moltes vegades és estrangera i, encara que sigui nacional, no reverteix sobre la comunitat local. O sigui que menys llocs de treball, se'n perd 1,4 per cada un que es crea, llocs més precaris i més exposats a normatives que fan impossible la conciliació familiar, com ara es veu que les grans superfícies ja han pactat que el dia de festa, el festiu, el diumenge, ja és obligatori que el treballin, siguin persones que tenen, fins ara estaven exemptes per obligacions familiars, doncs ara s'ha acabat això, o ho agafes o no. Visca la llibertat del sistema capitalista.